Molt bé, nois, avui us presentem un nou projecte que farem amb la Raspberry Pi 0. Un mini ordinador que veieu que és molt senzillet, ja veieu el tamany, costa aproximadament uns 10 euros, aproximadament, i té pràcticament de tot. Mireu, aquí tenim una entrada USB, l'entrada d'alimentació 5 volts i, per descomptat, la connexió HDMI al monitor, que podem convertir una entrada per SD, targeta SD i Wi-Fi en aquest model. També té els ports GPIO per connexions de robòtica, connexions per tot el que es pot fer en el món de la Raspberry. Us poso a la descripció del vídeo les característiques tècniques d'aquesta meravella. I això per què ens servirà? Bé, el nostre projecte consistirà en executar el programa HumClock. I aquí la tenim muntada en la seva caixeta de plàstic, amb el seu dissipador de calor i amb les seves connexions. Llesta per funcionar. Bé, com us deia, la intenció és fer un element de decoració amb el programa HumClock posat amb una pantalleta petita en el nostre xac de ràdio, per tal d'il·lustrar-nos en qualsevol moment del passi d'un satèl·lit a l'Estació Espacial Internacional, hora, avisos de DX, propagació, etc. Ja veureu que queda molt xulo. I llavors el que farem serà, doncs mira, aquest portàtil que no fem servir, que és per llançar pràcticament, doncs aprofitem la pantalla. Agafem, li traiem la pantalla amb molta cura i busquem la controladora que trobarem, per exemple, doncs a AliExpress en troben gairebé totes. Per un preu de 15 euros trobem una controladora, la mar de bé, que ens fa ressuscitar aquest portàtil amb la nostra Raspberry Pi 0. I el primer que hem de fer és posar la targeta SD amb el sistema operatiu que haurem de descarregar ara mateix. Ja anem a la pàgina web de raspberrypi.org per descarregar el sistema operatiu. Arribarem fins al punt on tenim tots els sistemes Raspbian que podem descarregar, totes les opcions disponibles, i anem baixant i aquí ens trobarem aquesta versió. La primera de dalt seria la versió completa, amb tot el seu escriptori, però a més tindria les eines Office i una pila de programes que en principi no necessitaríem. La segona versió és la que tenim només a l'escriptori, sense cap altre programa, i finalment l'altra, la versió Lite, sense escriptori. I un cop hem descarregat el fitxer zip, anem al programa Balena Etcher, que ja l'hem fet servir alguna altra vegada, per tal de gravar aquesta imatge en la targeta SD. Introduïm la targeta i connectem els cables. Veiem que s'engega perfectament. Marquem el país, la llengua del sistema, el teclat, horari, etc. Posem la contrasenya de l'usuari Pi, que com sempre serà Raspbian, als dos punts del formulari. Veiem que al voltant de la pantalla hi ha un marc negre que hem de treure. Simplement el marquem i endavant. Ara hem de posar la Wi-Fi, a usuari i contrasenya, per tal que ens puguem connectar i fer les actualitzacions pertinents. Un cop hem fet l'actualització del sistema, ens demana reiniciar, però no ho farem, esperarem una miqueta. Ens interessa saber l'adreça IP local que ens ha adjudicat la nostra Wi-Fi, per tant obrirem la finestra de terminal i teclejarem la comanda ifconfig, i aquí ens sortirà quina és la nostra IP. Ja la veiem, és 192.168.1.46, que serà molt fàcil ara connectar-nos per SSH des del PC. I ara sí, reiniciem. I ara, per comoditat, deixem habilitada la connexió SSH perquè serà més còmode connectar-se des del PC. Obrim Raspberry Pi Configuration i a les interfícies habilitem la connexió d'SSH per VNC i també, per si de cas, deixem que la connexió per port sèrie també sigui possible. I perquè aquests canvis siguin efectius, haurem de reiniciar. Bé, i ara, un cop reiniciat, el que farem és crear una connexió SSH amb la nostra Raspberry 0 a través del programa VNC i d'aquesta manera podem treballar millor des del PC fent les configuracions pertinents. Per tant, ens acabem de connectar la Raspberry per VNC
i ara el que farem serà canviar la IP, posar una IP fixa, perquè ens ha posat una IP que nosaltres hem pres nota, com recordeu abans, i ara la posarem fixa perquè sigui més còmode treballar. Ara entrem en aquesta configuració, com veieu, i aleshores posem la que ens ha donat abans, que és 192.168.1.46. I després també posem la passarel·la del router 192.168.1.1 i posem els DNS, que en principi posarem els de Google, 8888.8844. D'acord? Apliquem i tanquem. Tot seguit, obrim una finestra de terminal i actualitzem el sistema operatiu i també tot el programari que tenim a la Raspberry. Escrivim raspi config per entrar al programa de configuració. I aquí ho tenim. Ara anem a les opcions avançades i agafem la primera opció que ens permetrà expandir tota la capacitat de la SD per tot el sistema operatiu. Diem d'acord i ara sí, agafem l'opció número 8 per fer l'actualització del sistema. I acabat això, premem Finish per sortir. Esborrem la pantalla amb la comanda Clear. Ja sols ens queden 2 passes d'actualització. Ara hem d'actualitzar el repositori de programes del sistema amb la comanda, recordeu, sudo apt-get update. I ara actualitzarem els programes i les seves dependències amb apt-get upgrade. D'acord? Diem que sí. I sempre la primera vegada triga una mica. Bé, i ara ens queda un detall. Resulta que no volem que la pantalla se'ns quedi negra en estat de repòs pel fet de que estigui encesa durant molt de temps. Per tant, això haurem de modificar per tal de que no entri en el mode salvapantalles. Entrem al directori etc, seguidament al directori xdg, seguim obrint la carpeta LX Session i finalment obrim la carpeta LXDEP amb el terminal. I en permisos de superusuari editem el fitxer autostart, sudo nano autostart. I seguidament, al final de tot, afegim aquestes 3 comandes per tal de que no s'executi l'estalvi d'energia ni tampoc el salvapantalles. Les deixarem escrites a la descripció del vídeo. I per últim, desem el fitxer. Abans d'entrar en la instal·lació del programa HomeClock, millor familiaritzar-nos amb Clear Sky Institute, que és la pàgina on tenim tota la documentació d'aquesta meravella de programa. Aquí ens apareixeria el nostre indicatiu, aquí ens apareixeria la temperatura del lloc on estem contactant en aquell moment, passe de satèl·lits, predicció en aquell moment de quan passarà, condicions de propagació, etc. Aquí anirem descrivint més endavant. Més avall tenim tota la documentació, descàrregues, com es visualitza, adaptació als diferents monitors, i aquí diferents usuaris presenten les possibles construccions, les maquetes que tenen posades al seu xac de ràdio, la guia de l'usuari i la possibilitat de que funcioni com a fons d'escriptori amb les seves diferents mides i resolucions. Molt bé, nois, doncs ara començarem de seguida a instal·lar el programa. Però primer de tot hem de modificar la configuració de la pantalla perquè sigui la més adient i a més l'arranque de la Raspberry. Accedim al menú de configuració i canviem la resolució per 1920 per 1980. Serà l'òptima. Diem OK i demanarà reiniciar. Tornem a entrar al menú de configuració i modifiquem el següent. Farem que la propera vegada s'engegui sense escriptori, la modalitat CLI, i a més que ho faci a través de l'usuari Pi, el de sempre. Entrem a la web de Clear Sky, a l'apartat de HomeClock, i baixem fins a aquesta secció on ens ensenya
que podem instal·lar-ho amb la modalitat de no escriptori, és a dir, la modalitat CLI. I, per tant, no ens podem connectar amb el VNC al nostre PC. Per tant, per ensenyar-vos-ho, us ho haureu de gravar amb el telèfon mòbil. És una instal·lació dedicada exclusivament al HamClock. És a dir, sabem que la nostra pantalla només ens mostrarà aquesta aplicació ja per sempre, tot i que sempre podem fer marxa enrere. I ara sí, seleccionem aquesta comanda per descarregar el fitxer zip del programa. Obrim una finestra de terminal i la fem una mica més gran. Farem la lletra una mica més gran perquè es pugui visualitzar millor. I ara enganxem el que havíem copiat a la pàgina Clear Sky. Premem Enter i es descarregarà el zip. Esborrem la pantalla amb Clear i amb la comanda ls visualitzem el contingut del directori i aquí tenim el programa descarregat. Copiem i enganxem la següent comanda per descomprimir el fitxer zip. Enganxem i comença a descomprimir. Esborrem la pantalla amb Clear, ls per comprovar què hi tenim a dins i veiem que hi ha el fitxer zip, però també existeix la carpeta on aquest programa, aquest fitxer s'ha descomprimit. Amb CD entrem a dins de la carpeta, on tenim tots els arxius, i tornem a la pàgina de Clear Sky per copiar i enganxar la següent comanda. Ups, hem enganxat masses coses, ho esborrem una mica. Ara sí, i només cal esperar perquè això trigarà uns 15 minuts aproximadament, no patiu. Pot donar la sensació de que s'hagi penjat, però no, triga una mica, tranquils. I bé, ja ho tenim. Per aquest últim pas hem de reiniciar, però aquesta vegada reiniciarà només amb la terminal, és a dir, sense escriptori. I com es perd la visualització a través del PC, llavors us ho he de mostrar d'una altra manera. Igualment intentarem escriure aquí amb lletres grosses les comandes que s'han de teclejar ja per acabar. Esborrem la pantalla amb Clear. Entrem en el directori del HamClock, escrivint CD, ESP i tabulador i així s'escriurà automàticament la resta de la carpeta. Ja som dins de la carpeta del programa i ara només hem d'escriure ./hamclock-fb0 per executar-ho. I endavant. Perfecte, nois, això ha funcionat a la primera. Per tant, ara només hem de posar el nostre indicatiu. Seguim amb les nostres coordenades de latitud i longitud, tot i que podem utilitzar aquell dongle que us vam explicar en el vídeo anterior, que teniu aquí baix l'enllaç. Però podem posar la latitud i longitud simplement en decimals, posant nord i est, naturalment. No és imprescindible la geolocalització a través d'IP, ja que no tenim IP fixa. Opcionalment podem posar-hi un clúster. També podem provar d'enllaçar amb el nostre programa d'FT8, amb la IP i el port. Fixem les unitats de mesura en mètriques i així també ens sortirà la temperatura dels llocs en Celsius en comptes de Fahrenheit. I finalment, Done, per acabar la configuració. Es guarden les dades inicials. I ja tenim per fi el nostre HamClock instal·lat, que ens va donant molta informació. Ja veieu aquí aquests puntets de triangles, són spots d'X que s'estan fent. Apareixen les dades meteorològiques d'aquests llocs. I just a dalt de la dreta tenim la llegenda d'aquests puntets en la freqüència que estan transmetent. Però ja farem un altre vídeo on us explicarem més coses d'aquest programa i totes les seves funcions. Ara només us direm que aquí, clicant sobre DX, ens apareixerà la llista de satèl·lits que podrem visualitzar. I els que tenim de color vermell són els que en aquest moment estarien passant per sobre nostra, per la nostra àrea. I els que són de color verd són els que en menys de 10 minuts estarien a sobre nostra també. I per visualitzar un exemple, triem la ISS i diem OK. I molt bé, nois, espero que us hagi agradat i us animo a que construïu aquest projecte. Realment val la pena tenir aquest mapa en el xac de ràdio. Decora i al mateix temps et mostra una informació que és força útil. Fins aviat!